avui farem una sessió només amb una pilota de tennis. Si no teniu una pilota de tennis a casa, podeu utilitzar qualsevol pilota. Comencem primer amb l'escalfament, fem braços, 10 cops. Ara cap enrere. Genolls amunt. Cap enrere. Creuant. Amunt i avall. I desplaçaments. Ara cap enrere. I ara comencem la sessió. Ara començarem a fer desplaçaments laterals botant la pilota amb la mà hàbil. I ara amb la mà no hàbil. Canviem un altre cop de mà. Ara farem un recorregut. Fem d'una línia fins aquí. I tirem la pilota i aplaudim. Fem 10 cops. Si voleu, podeu fer més alt i més cops. Podeu fer 10 cops, 7, les que vulgueu. Ara el que podem fer és passar la pilota entre les cames. I cada cop més ràpid. Podeu fer entre 10, 7 cops. I ara amb la pilota, amb el terra, li donem molt fort i a veure quants cops aplaudim i l'agafem molt fort. Ho heu de fer molt, molt fort i a veure quants cops feu, quants cops aplaudiu. I ara, per finalitzar, el que farem és un petit joc que el podeu fer amb algun amic, amb algun familiar vostre, que és, des d'una línia, els dos us heu de ficar en aquesta línia i heu de tirar la pilota fins i guanya la persona que tira la pilota més lluny. Vale? O sigui, l'agafem des de la línia amb la mà hàbil i la llancem. Després,
ho podem fer amb la mà no hàbil, també llançant-la, i guanya la persona que més lluny tira la pilota.